Senyores i senyors, la Pilar se'ns fa novel·lista per escriure la crisi. La dels anys 20 i la dels anys 30. La dels anarquistes i els pistolers. La del feminisme latent en la intimitat inescrutable del pensament encara intransferible de la dona. La de l'esperança frustrada. La dels somnis de grandesa i la de les pors a perdre les grandeses llavors ja en declivi. La crisi dels idealitzats paradisos d'ultramar com a ruta cap a la llibertat i l'opressió. La crisi dels intel·lectuals del noucentisme, apartats o foragitats, i la nostàlgia d'una burgesia que semblava perduda en la seva pròpia identitat. La crisi de la política, que ho era també, la d'una determinada economia. La crisi social i la cultural. La crisi del canvi de cicle i la repercussió tardana del canvi de segle. És a dir, la Pilar, descrivint la crisi dels anys 20 i 30, descriu la crisi d'avui. Jo hi he tret una història familiar molt bonica, que si cal l'explico, i he tret les emocions, he tret les meves lectures, i he tret els meus amors ideològics. Certament hi ha una carència pels moviments obrers, fins i tot per aquells que van ser víctimes i botxins, aquest món del sindicalisme que va arribar a ser violent, però també hi ha una carència per una determinada burgesia que estimava els ideals de cultura i el noucentisme, i també hi ha una noia que és l'ideal de la dona que lluita per la seva emancipació en èpoques molt complexes, una noia de l'alta burgesia que l'any 23 se'n va a Cuba fugint d'una vida tràgica i deixant-ho tot enrere, fins i tot una filla. I finalment acaba sent amant del fundador del Partit Comunista Cubà, del Julio Antonio Mella. Tot aquest món són mons que a mi em fascinen. És evident que a mi m'agrada explicar el present a través del passat. Certament, tu que ets molt llest, m'has pescat. Perquè, a més, agafo 3 moments històrics brutals. La dictadura del Primo de Rivera, l'any 23, imagineu-vos, el noucentisme, la mancomunitat, estàvem creant un país, l'estàvem construint del no-res i ens queia la dictadura al damunt, amb tota la brutalitat, la maldat, la brutícia, la repressió. El 34, aquell moment extraordinari en el qual hi ha una gent que creu que pot construir un estat, però s'equivoca amb tot i comet uns errors enormes i acaba fent un ridícul espantós. I també és important haver retratat aquest moment per aprendre dels errors. I després el 37, aquells ideals tan brutals i tan extraordinaris i alhora la violència sectària que ho destruïa tot. Més que una introspecció és un homenatge als idealistes, als ideals, a les víctimes universals. Aquí hi ha Mercè Rodoreda. Sí, molta, ja ho sé. Molta Rodoreda. Però no ho he dit, com ho saps? Hi ha molt mirall trencat. Senyor, per què Mercè Rodoreda? Jo no ho he dit enlloc, això. Vull dir que aquest en sap molt. Em coneix molt i en sap molt. Mercè Rodoreda, per mi, dels molts escriptors que em poden haver influït o que m'interessen i que quan busco calma hi torno, és aquella persona capaç d'expressar sentiments molt profuns d'una manera molt senzilla. Jo crec que la literatura més complexa és la fàcil, la que sembla fàcil. Tu ets Rodoreda quan descrius les persones, ets Segarra quan descrius els paisatges. Perquè hi ha un punt de mala llet. No només per això, perquè aquí també hi ha unes certes vinyes verdes vora el mar. Senyores i senyors, com vostès han pogut escoltar, la Pilar se'ns ha fet novel·lista. Moltes gràcies i bona nit.